Molt bona nit, cinèfils. Avui tornem a estar d'estrena. Benvinguts una setmana més al programa de cinema de Llobregat Televisió. Avui, aquesta setmana, Sorinya, bona nit. Bona nit, Albert. Estem una mica de dol, eh? Una mica sí, perquè ha mort aquesta setmana Robert Altman, el famós director aquest dels Estats Units i que ha fet pel·lícules tan bones com Vides Cruzadas... El Fuego de Hollywood... Li van donar fa pocs mesos l'Oscar honorífic. Precisament, sembla que l'estava esperant a rebre per dinyar-la, pobra. Bueno. Però bueno, ja ho heu vist segurament a totes les televisions perquè s'ha fet una mediatització d'aquesta mort impressionant. Però vaja, nosaltres parlarem de cinema de l'actual, no dels que l'acaben de morir. Per exemple, el cap de setmana passat, quins van ser els films més vistos? Com no, el gènere terrorífic de Saw 3 va ser el que més èxit ha tingut. 3 setmanes, no? La segona. 2 setmanes. Sí, i també està l'il·lusionista per primera vegada. I els col·legues en el bosque, ara que està molt a prop el Nadal, pues és normal, amb els nens i tot, ja, clar. Tot i que el Borat està en 5a posició, també estrenada la setmana passada, jo esperava, la veritat, que estigués al capdamunt, Jo també, sí. Però bueno, sembla que la gent encara té una mica de sentit comú i diu, bueno, aquestes pel·lícules o les veiem per Antena 3 al cap de setmana, o les veiem en DVD al cap de setmana, o no cal veure-les, no? Ja t'he dit. En el programa d'avui, a part d'explicar-vos les estrenes que tenim a partir d'aquest divendres i tota aquesta setmana, fins dijous, que és quan acaba la setmana cinematogràficament parlant, també parlarem dels Premis Butaca, que ja els coneixeu perquè us en vam parlar ara fa un parell de setmanes, crec, no? Sí. Ja s'han donat els guanyadors i hem enviat a un reporter perquè ens expliqui com va anar l'entrega de premis i tot això. I a banda d'això... Una entrevista de bandes sonores per que ens informem una miqueta més de en què consisteix el món de les bandes sonores, de musicalment parlant, al cine. Exactament. Avui descansarem, per cert, de curtmetratge, no sigui que ens empatxem, i ja seguirem la setmana que ve. Tot això fins ara, des d'ara, i fins que s'acabi serà l'aforament il·limitat. Espero que nuestro jueguecito no le haga transpirar. ¿No le preocupa matar a esa gente? Si me preocupara no sería muy bueno en mi trabajo. Ja ho heu vist, la primera estrena d'aquesta setmana, o almenys la que arriba a més sales, és James Bond, Casino Royale, la 21a entrega de la saga de l'Agent 007 que arriba el 24 de novembre, si heu vist publicitat a tot arreu, a les sales de tot el país. Jo ja l'he vista, però és que vaig anar amb la Carol Rodríguez, bona nit. Hola, bona nit. Què tal? Tu què et va semblar? A mi em va agradar molt, la veritat. Sí, aquesta és l'estrena més esperada de la setmana, almenys la més publicitada. Hem vist notícies als informatius a tot arreu, ja els agradaria moltes pel·lícules espanyoles aquesta publicitat i aquesta promoció. Però bueno, jo crec que val la pena, estrenem nou James Bond, això ho sap tothom. Sí, tothom. Escolta, ja veuràs de què va. A veure. Sí, ha sigut un dels James Bond més polèmics de tota la saga. Al principi tots els seguidors de la saga estaven en desacord amb que escollessin a Daniel Craig, que es diu l'actor. I per què? Diuen que té cara de dolent. De fet, més que de James Bond, no? De fet, el van veure en Camino de la Perdición, que fa de dolent, fa de fill del Paul Newman. I a Múnich també apareix. I a Múnich. I és això, també és ros, i és molt fort, la veritat és que és bastant fort, Sí, clar, després del Pierce Brosnan és molt difícil, agafar aquest paper. Sí, és que no tenen res a veure físicament, però bueno, se'l fa seu, Bueno, l'argument aquest cop del terrorisme no podia ser d'una altra manera, en els temps que corren, ja els russos no són els enemics, ja ha passat la por a la Guerra Freda, i bueno, ha d'evitar que segueixi financiant el terrorisme guanyant el dolent a les cartes, al Casino Royale, que dona títol a aquesta pel·lícula. Bueno, una menció especial també al dolent, que estan parlant d'ell, que és un dolent molt sinistre, que plora sang quan es posa nerviós, i a més és asmàtic, porta l'inhalador a tot arreu. I no se puede decir más. Hasta aquí se puede leer. Exacte, per cert, en els incondicionals de la saga Bond hem de dir que el Q, el dels gadgets, no apareix i tampoc apareix la Moneypenny. No. Res de secretària. Però bé, és igual. Jo crec que val la pena. Sí o sí? Totalment. Una pel·lícula d'acció molt recomanable, fins i tot si no ets fan de James Bond. Molt recomanable. Vinga, i tot va a les arques de la Metro-Goldwyn-Mayer. Pues sí, però bueno, és una bona pel·lícula. Moltes gràcies pels comentaris, Carol. A vosaltres. Adéu. Què, t'han convençut o no?
Porque se frotan les petites és una comèdia musical que explica la història de Luis, que li abandonen totes les seves dones de la seva vida. La seva dona s'escapa a un centre budista, farta ja de la monotonia. La seva mare també amb uns ocupes. La seva filla també ha desapareguda. Doncs, finalment, decideix contractar a Manolete, un detectiu. Bé, no ho sé. El tema és que, perquè us feu una idea, aquesta pel·lícula està dirigida pel Álvaro Pejines, o Vagines seria en català. Amigo Álvaro, vale, el que va ser cofundador del grup No Me Pises que llevo chanclas i també guitarrista del grup. I la producció musical, a més, la fa, cosa molt curiosa, el tio aquest, el Keiko. El Keiko. El de la Xerejé. Que va produir el Xerejé i també va cantar aquesta de la de Tengo, nani, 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 no. Aquesta. Bueno, i apareix la Lola Herrera. I jo, si vosaltres us voleu arriscar i anar a veure i arriscar-vos també quan sortiu a començar a cantar aquestes cançons folclòriques, allà vosaltres, ustedes. Aquest cap de setmana també s'ha estrenat El perfume, història d'un asesino, la pel·lícula que adapta la novel·la del Patrick Susskind, que a més ha tingut força pressupost, em sembla. 50 milions d'euros. Déu-n'hi-do. Tu no has anat a veure aquesta, no? No, encara no. No, m'he enviat a la Marta perquè sí que l'ha anat a veure. La Marta. Hola. Què tal? Molt bé. Explica'ns com ha anat això. Molt bé, doncs està força bé aquesta pel·lícula. Sí que voldria començar parlant del hàndicap més gran que crec que té, que és que adaptar El perfume del Patrick Susskind no és gens senzill. És una novel·la molt descriptiva, descriu olors, a més, que és complicadíssim ja en literatura. Imagineu-vos en cinema intentar explicar... Sobretot si estàs llegint la novel·la al lavabo, no? Tinc ara a veure què dirà aquest noi. El Susskind aquest no està gaire content, em sembla, llavors. No està gaire content, no es va voler implicar amb el projecte i a més el van convidar a l'estrena i no hi va anar. Per tant, no li ha fet gaire gràcia, això. Sí, això sí. De totes maneres, l'adaptació està bé, està força bé. Fa servir la veu en off, per això. Hi ha alguns experts en cinema que això no els agrada gaire, perquè diuen que el cinema hauria d'explicar tot amb imatges. Fa servir la veu en off, però és que realment és molt complicat explicar una història tan complexa com aquesta sense aquest recurs. Bueno, el trailer és força... Bueno, suggereix força, eh? Sí. Sobretot això, una pel·lícula molt suggerent. El que sí que voldria dir també és que l'escena de l'orgia al final ha quedat una mica diluïda. Ui, l'escena de l'orgia. Sí, que es va fer a Barcelona. I tant, hi va participar molts extras catalans. La Fura dels Baus. La Fura dels Baus és qui ho coreografia. Crec que això potser és el problema que té, que queda una mica teatralitzada aquesta escena. Escoltem ara algú dels comentaris dels protagonistes a la roda de premsa. Este fin de semana luchando ahí con el 007, a ver si realmente, a ver si nos hacemos ese espacio que esperamos, y luego pues vienen unas fiestas, como sabéis, ese puente que también es importante, y esperamos que pase la Navidad. Esta es un poco la estrategia. Después de ver cientos de cintas, de esas cintas típicas de casting de 5 minutos con actores y actrices, en este caso, para el papel, de repente la vi a ella y me expresó una serie de cuestiones, me habló directamente desde esa cinta, llamé al productor, a Bern Eichira, y me dijo, él también las había visto, y dice, ya tengo la chica, y dice, yo también, es la número 7, lo tuvieron clarísimo desde el primer momento que Rachel iba a ser la elegida para el papel de Laura. Bueno, El perfume, història d'un assassino, la recomanem o què? Sí, la recomanem. Has fet entrar el gossanillo, tu. A veure, l'altra vegada vaig recomanar The Queen i no et va agradar gaire? No, m'agrada, però és que clar, em vas dir tantes excel·lències que al final un... Això també és un problema que tinc, que potser sóc massa positiva, després la gent quan ho va veure... Digues que està força bé. Està força bé. Molt bé. Moltes gràcies, Marta. A vosaltres. Vinga. Jo l'aniré a veure. Perdone-moi, madame. Con permiso, me llamo Mus, señor Mus. Pero si el jefe no me encuentra a tiempo, este año no habrá Navidad. Un altre film que s'arriba de cara al Nadal és Un invitado por Navidad. Conta la història d'un ren que es cau dins d'una xemeneia de casa d'un noi que no creu fa temps ja en Papà Noel. I el ren és l'invitado? És l'invitado por Navidad, que va tenir un problema amb el carro d'aquest, del Papà Noel, i es va caure dins de la xemeneia. Un problema amb el GPS, m'has de dir, no? Sí, més o menys. I han de tenir molt compte el caçador, perquè hi ha un caçador al barri, a més. De rens? De rens, precisament. Quina casualitat. De veritat. No m'ho esperava, eh? Una comèdia infantil, com us podeu imaginar, alemanya. Per anar amb els fils... Saps què et dic? Millor aquesta que el Valle Santa Claus 3. Ja. ¿Qué tengo de papá? ¿Qué quieres decir? ¿Me parezco a él? No.
Una altra pel·lícula que ens arriba aquest cap de setmana és Gradavica, que és el nom d'un barri de Sarajevo on viuen Esma i la seva filla Sara, que quan organitza el col·legi un viatge s'assabenta que tenen un descompte per als fills que eren de les homes que van morir a la guerra dels Balcans. Però clar, la Esma, la mare, no vol dir per què no té el certificat de defunció del pare de Sara i prefereix pagar tot el preu del viatge abans de dir la raó per què no té aquest certificat. I la raó té a veure molt properament amb les conseqüències que van haver de patir les dones de Sarajevo després de la guerra dels Balcans. És una pel·lícula, un drama força interessant, dirigit per un croata que va guanyar l'Os d'Or a l'última edició de la Berlinale d'aquest any. Així que pot estar bé. Una pel·lícula per això té pinta de ser dureta. Dureta, sí. Per anar amb el mocador. Un títol força curiós, si més no el títol. El Camino de San Diego, una comèdia argentina sobre un pobre noi que no té gaires recursos econòmics, que és molt fan del Diego Armando Maradona, d'aquí el títol de la pel·lícula, i que un dia decideix travessar tot el país, el camp, quan s'assabenta que el Maradona l'han ingressat per problemes cardíacs en un hospital, per portar-li una escultura. Però què és aquesta escultura? Doncs un tronc que s'ha trobat al bosc i que li sembla que té la seva cara, del Maradona. Aquest cap de setmana també ens arriba un documental, El Gran Silencio. Ens conta una història dels monjos a un monestir dels Alps francesos. És la primera vegada que es viu de primer pla la vida d'aquests monjos als Alpes. Una pel·lícula que l'hem d'encarar amb molta paciència, perquè són més de 2 hores i mitja. El guió està molt elaborat. Molt elaborat. I les línies de guió? 12 subtítols quan només parlen a la capella. Silenci. Ja no diuen res més, no? Res més. Fa unes setmanes ja us vam parlar aquí a l'Aforament Il·limitat dels Premis Butaca. Es van dir qui eren els candidats, aquests premis de cinema i de teatre. Doncs bé, aquest dilluns passat es van entregar els premis als guanyadors i nosaltres hi hem enviat a qui m'ha enviat, Frinya? A mi? Ai, has anat tu? He anat jo. Clar, com havia sopar de gala, clar, no? Jo m'he posat molt maca, m'hacia elegant i ja, però el sopar no era de gala, eh? Per què? No, encara que sigui els Premis Butaca, al sopar aquest de gala no hi havia cap butaca, ni cadira ni res, tothom de peu i fent cua per agafar un plat de marmitaco de la meva terra, havia molts pinxos i tot això, però de gala a gala no. Bueno, però ens has fet el reportatge dels guanyadors o del sopar? De tot un poc, tot barrejat, és que tot és interessant també, veure com Eduard Fernández o un altre actor famós menja un cap de tortilla, doncs no. Anda, va, tira, ves. Bueno, jo me'n vaig, sí que... On ha sigut això? A Viladecans. Pues va, corre, Viladecans, corre, va. Hola, Albert, ja he arribat i ja m'he posat maca perquè sembla que tindrem ara un sopar una mica elegant. Ja hem posat el collaret i ja tinc l'acreditació. Ara me'n vaig, que sembla que aquest any els premis tenen un forat molt gran i són una mica foscos i no crec que sigui perquè allí tongo, però ja veureu. Fins ara. Bona nit, què tal? Què et sembla, aquests premis? Pas a mi, eh? No? Segur que no. Bueno. Ja són tots molt bons els altres. No, però per això he estat en aquest llistat de nominats. Home, però això ja és un premi, no? No estàs nerviosa? Bueno, sempre, encara que sàpigues que no, sempre hi ha aquella cosa que dius, hi ha una possibilitat que dius, per favor, que em diguin ja que no, per estar tranquil·la, però sempre hi ha nervis, clar que sí. Tu ja ets veterà, tu ja vas guanyar alguns premis, conta'ns una miqueta la teva experiència als Premis Butaca, com va ser? Doncs bé, vas allà, et diuen has guanyat, fantàstic, i va haver una experiència molt maca, que és que la meva filla tenia uns 3 anys, estava allà sentada, i de cop em diu, papa, si diuen el meu nom, no diguis que estic aquí, que és molt maca. I aquest any no has fet res per ser nominat? No, però he treballat, el que passa que no ho hauran, la comissió que nomina no haurà considerat que no ho he fet prou bé. Enguany el premi al millor actor de musical és per en Pep Anton Muñoz.
Gràcies a tots els espectadors, però em sembla que s'han equivocat. No és el premi millor actor de musical, és el premi al més vell, però bé, ja està, ja va bé. Moltes gràcies al públic que m'ha votat. Aquest any ho veia una mica difícil perquè he preguntat a casa meva, no m'han votat ni el meu pare, ni ma mare, ni el meu nòvio. Ha sigut molt trist. Vull dedicar-lo a la dona del Gerard Vázquez, no? A la meva, que es diu Maria Estellet, es diu molt. I els meus dos fills, que són la Breu i la Berta, però tenen una edat que ja no... vull dir que no poden venir mica. Un petonar-me i moltes gràcies. Les actrius catalanes són com les gambes de Palamós. Són genuïnes, n'hi ha moltes i són molt bones. I com diu un bon amic meu, que és dermatòleg, anem al bar. És un plaer, és un crustaci estar aquí. Una altra vegada, si me l'heu de donar molt més aviat, perquè estic agotada, perquè hi ha tanta gent que estimo aquí, són tants crits que hem hagut de fer i ballar tant. El millor actor català de cinema és Edu Fernández. No sé què dir. Abans ho pensava dir, si em toca què dic, no sé què dir. La vida secreta de les palabras. I li vull dedicar el premi a la Carme Elias, que va ser la primera actriu que em va ensenyar a estimar els actors. Gràcies. El proper és un musical, ja ho heu vist. De fer-ho tot en playback, però ho farem. Bueno, tot seguint no podem dir, no ens ho esperàvem perquè sí, ho sabia. Això no. M'agradaria dir-vos que no perdeu mai l'humor ni la complicitat i per moltes butaques. Bé, doncs aquest ha estat el reportatge que ens ha fet la Sorina dels Premis Butaca. Ja estic aquí, ja estic. Vale, escolta, molt bé el report, però tu has fet aquella pregunta als participants que vam quedar que li faries? Quina pregunta? Coi, on els agrada seure en un i cinema? tant, quina butaca trien. Clar, sí que vam fer. Sí que vam fer. I hi ha algú que està una mica obsessionat amb aquest tema. Jo no pensava que era així, això. Ai, aviam. Sí. Quina butaca trieu? Això per la... Jo tinc una certa obsessió amb això. M'emprenya molt estar al cine, que comenci la pel·lícula, amb la de davant, jo com veieu soc bastant baixet, amb la de davant lliure i que vingui algú se senti, m'emprenya bastant. El cinema sempre triu cap al mig. I el teatre sempre a la primera fila o la segona. Soc molt raro amb això. Si pot ser la tercera fila, millor. M'agrada veure les pel·lícules com si m'hi fico a dins, com si fiqués dins de la pantalla. Em moca el cine, intento les 7. Si hi ha pantalles molt grans no m'importa anar més enrere. Jo tinc la mania sempre de triar una butaca molt endavant, molt massa. De la meitat cap endavant i centrada. I vas amb crispetes o sense crispetes? Mai, ni al cine ni al teatre, no. Al cinema, depèn del que vagi a veure, vaig amb crispetes i Coca-Cola, depèn del que vagi a veure. No puc anar al cinema si no menjo crispetes. I quan vaig al teatre tinc tant d'admiració i tant de respecte al teatre que no menjo ni carmels. Conguito, yo soy de Conguito. Canviat de tema. El cap de setmana passat va acabar el Festival de Cinema Independent de Barcelona, que es va celebrar aquí al CCCB, al centre de Barcelona, i nosaltres ens hem centrat al tema de les bandes sonores, oi? Sí, de què consisteix tot això? De què va? Bandes sonores, música de pel·lícula. Ja, però de què fer l'entrevista? Doncs mira, hem aprofitat per entrevistar dos personatges que coneixen molt el tema de les músiques de pel·lícula, de bandes sonores. Un és un professor d'universitat de música de pel·lícules i l'altre és un home que va organitzar un congrés de bandes sonores precisament anual a Úbeda, a ciutat d'Úbeda. Així que hem enviat el nostre expert de més del programa de bandes sonores, el Rafa Jimeno, perquè entrevistés a aquests dos personatges, i això és el que ens ha portat. Aquests dies està tenint lloc la 13a edició del Festival de Cinema Independent de Barcelona i entre tot el seguit d'activitats programades hi ha unes dedicades a la música de cinema. Per això tenim aquí amb nosaltres ara el Conrad Xalabarder, especialista en bandes sonores i professor de comunicació audiovisual a la Universitat Pompeu Fabra, i també el David Doncel,
vingut de Úbeda, on coordina el Congrés Internacional de Música de Cinema. Buenas tardes, Conrado. Hola, buenas tardes. Buenas tardes, David, ¿cómo estamos? Muy bien. ¿Cómo valoráis el nivel de la afición por las bandas sonoras aquí en España? Pues no sé, yo creo que hay un nivel bastante alto, ¿no? Yo creo que la gente sabe lo que quiere, lo que le gusta, incluso por experiencia personal, cuando se trae a lo mejor algún compositor que es muy mediático, a lo mejor atrae menos que los compositores que son realmente buenos, ¿no? Y eso yo creo que dice mucho, ¿no? Del aficionado a la música de cine, o sea, yo creo que sí. Porque lo que es a nivel comercial, de edición, distribución de bandas sonoras, este tema aquí en España, ¿cómo está? ¿Está muy infravalorado? Bueno, a ver, está muy tocado, pero muy tocado como está el mundo discográfico en general, por el tema pues el tema que todos sabemos del pirateo y todas las historias. Pero bueno, lo cierto es que en cuestión de cantidad es apabullante el número de bandas sonoras que hay. Solo, en Mundo BSO hay 6.500 reseñadas ya, o sea, que iba para muchas más, ¿no? Que se edita, y si se edita no es solo por amor al arte, sino es porque hay gente que las quiere tener, ¿no? O sea, que hay vida, y es un género secundario o minoritario en función de otros géneros, pero bueno, es un género muy potente a nivel industrial también, ¿no? Así como hay profesiones del cine, como por ejemplo la de guionista, quizás que está bastante infravalorada, mal reconocida, mal pagada, ¿con los compositores esto sucede lo mismo? No, yo no. Son un establishment, quizás no poderoso, pero bien pagado, sí. O sea, bien pagado en el sentido de que, en fin, como en todos los ámbitos profesionales, los hay que viven muy bien de esta profesión, algunos extraordinariamente bien y otros que están muertos de hambre, ¿sabes? Eso es. Lo cierto es que son muy necesitados. Es decir, tú piensas que, el 95% de las películas necesitan una cierta cantidad de música, poquita o mucha, pero el 95% de las películas llevan música y por tanto eso genera que hay una demanda constante de trabajos. Los compositores más consagrados están desbordados de trabajo, ¿vale? Y los compositores jóvenes van teniendo alguna oportunidad y por tanto, en fin, pero es que es normal porque es como pretender hacer cine sin el trabajo del cámara. Bueno, pues entonces no tienes película, si no tienes cámara. Entonces casi sucede lo mismo, ¿no? Eventos como los talleres que están habiendo aquí estos días o el Sin ir más lejos, por supuesto, el propio Congreso de Úbeda, denotan que la respuesta del público, de los aficionados, está siendo bastante contundente. En el caso del Congreso de Úbeda, por ejemplo, ¿cuál fue la acogida de los propios compositores al ver esta afición por parte de quizás no se la esperaban? Mira, te voy a poner un caso muy reciente del fallecimiento de Basil Polidori, ¿no? Él llegó a Úbeda diciendo que era un compositor olvidado. Yo soy un compositor olvidado por la industria, nadie me llama, nadie. Y él llegó allí, estuvo 4 días no más y salió totalmente rejuvenecido, ¿no? Tenía un problema de salud que bueno, al final ya ha revertido en su fallecimiento. Y él se fue lleno de fuerza, de energía, porque había tanta gente ahí apoyando, ¿no? a Basil, ¿no? Y por extensión a todos los compositores, ¿no? De música, de cine, y fue una cosa muy bonita y que a los aficionados y en particular a la gente que estuvimos en Úbeda, ¿no? Y a la organización de Úbeda. No es mejor un congreso porque tenga más invitados, un congreso es mejor por el mero hecho de que se pueda volver a editar, ¿vale? Dado la singularidad de este tipo de música, la dificultad de llevar, de convocar no solo gente de España, sino gente de Malta, de Alemania, de Italia, él sabe más, a un pueblecito, ciudad precioso, pero metido en el corazón de Jaén, y conseguir que lleguen hasta allá, ¿no? Y eso es un éxito. De acuerdo, pues muchas gracias por entender nuestras preguntas y mucha suerte en todo esto del tema de las bandas sonoras. Muchas gracias a vosotros y un saludo para toda vuestra audiencia. Hola, doncs això ha estat el programa d'avui de Forament Il·limitat. Espera. Què, Albert? Que no s'ha acabat. Ai, a veure què tens. Que saps que la setmana passada, o aquesta setmana, no sé quan ha sortit, però ha sigut molt poc, que ha sortit el tràiler d'una pel·lícula que m'agrada molt. Ja sabia jo, això, alguna fricada d'aquestes, a veure, què? Harry Potter. Dios. Harry Potter i l'Ordre del Fènix, que ha sortit el teaser, que és com el tràiler però més curtet, 1 minutet. Ha sortit en anglès, però els hi hem posat subtítols, ja veureu. Years ago, Voldemort had huge numbers at his command. The
evidence the Dark Lord's return is incontrovertible. You won't last 2 seconds if he invades your mind. I'm not weak! Then prove it! If Voldemort's building up an army, then I want to fight. Harry Potter, què tal el Harry Potter? Oh, impressionant. Ai, és en segones, això? No, de debò, de debò. S'estrena, el 20 de juliol. Encara tenim temps d'anar. Però bueno. Aquí es balla, perquè queda una miqueta, perquè fan cada any i mig el Harry Potter. Oi, és que sí. No et passis que jo soc molt fan, No, ja ho sé, per això. Ara sí. Bueno, que tingueu bon cap de setmana. I molt bon cinema, fins la setmana que ve. Com tant, tu tens algun problema? Jo ningú.